Un cop es fon la neu dels prats, comença el temps de les xicoies. Aquesta planta rep els noms populars de dent de lleó, pixallits o cama roja i té un gust i textura semblant a l'escarola. Tot i que molta gent la desconeix, és un producte molt apreciat a la cuina tradicional del Pirineu. Durant aquests dies, els restauradors cerdans ofereixen plats amb la xicoia com a protagonista. Segons expliquen, està sent un any bo i això els permet incorporar aquest producte en diferents receptes. Té una vida molt curta aquest vegetal, o sigui, té 20 o 25 dies. Sols la tenim aquests dies i depèn de si ha nevat molt o no desgela bé o si la primavera fa molt, és que depèn. N'hi ha anys que pràcticament ni les vegem, sin embargo, un any, gràcies a Déu, estem veient-les. Pràcticament la xicoia es menja sense res, un dent d'all, una rai d'oli, qualsevol cosa va bé, el que passa és que fem trinxats, fem acompanyaments de carn, fem acompanyaments de peix, fem amanides, la fem en tempura, és maca de treballar. La xicoia és ben coneguda per als pirinencs, però no tant per als comensals d'altres indrets. Aquí a la zona de la Cerdanya i a tot el Pirineu, a l'Alt Urgell, a la zona del Pallars Sobirà o de la Vall d'Aran, jo crec que sí que es coneix. On no es coneix és fora de muntanya, la gent és una cosa que no coneix o desconeix. Però bueno, aquí, a qualsevol que parles, les coneix segur i les ha menjat segur. És un producte que no es pot aconseguir en la majoria de comerços i grans superfícies. S'ha d'anar a collir la muntanya i, com passa amb els bolets, s'ha de saber identificar per no tenir ensurts. A més, la xicoia té diverses propietats terapèutiques i és un producte diurètic. Conté moltes vitamines, com la A, i també minerals, com el potassi i el ferro, i és ideal, doncs, per a persones amb anèmia.